És aquí dalt, això. Com a maca, sí, esclar, no ha fet gens de fred i la tardor és molt maca. La bici la tindrem que deixar sota, perquè fins a dalt em sembla que no la pujarem pas. El camí a peu és aquí a la dreta, on hi ha una fita. No, això és una nit, això, eh? Dóna la volta, aquell. Jo ho veig el. Walking through the fields of gold, in the distance bombs can fall. Boy, we're running free, facing light in the floor, and in the cherry trees we're hiding from the world, but the golden age is over. No sé què han dit aquí davant, algú de motor, he sentit. Ho posa. Ja. Ja entres en una roureda preciosa. Lights could ever go, but the golden age is over. But the golden age is over. És Campolí. És grossa, eh? Ja veus que Coll de faixa, eh? Vinga, cap a Sant Andreu. Ara.
Jo tot he escoltat, Però t'ha agradat, I s'ha acabat, ja tornem a ser a Tortellà.